Majúscules i minúscules. Majúscules. Escrivim majúscula inicial al principi de frase, com per exemple, havia una vegada. La H és la que va al principi de frase i porta, i és majúscula. Després d'un punt, això és un punt. Com per exemple, ha sigut avui, punt, després de tant de temps. Doncs, després del punt hi ha una D, i aquesta D és majúscula. Després d'un signe d'exclamació, com per exemple, perfecte, signe d'exclamació. Doncs, d'acord, la D, que va després del signe d'exclamació, va en majúscula. I després d'un signe d'interrogació, això és un signe d'interrogació, com per exemple, no t'entenc. Doncs, la N després del signe d'interrogació és majúscula. També, en els noms propis, noms de persones, com José, que va en majúscula la J, personatges de ficció, com l'Astèrix, que també va en majúscula, o d'animals, com el gat, en majúscula. I en els noms de jocs, barris com Pedralbes, pobles, ciutats com Barcelona i comarques com la Vall d'Aran, o muntanyes com l'Aneto, rius com el riu Ebre, mars com el Mar Roig o oceans com l'oceà Pacífic. Minúscules. Escrivint minúscula inicial, després de coma, punt i coma, això, i dos punts, això. Com per exemple, d'acord, coma, però, doncs, però, la P va després de coma i va en minúscula. O parlarem d'això. Primer farem això. I, doncs la P, que va després del punt i coma, també és minúscula. I també, com per exemple, dos punts, escala, columna. Aquesta E, després de dos punts, va en minúscula. En els gentilicis, noms que designen lloc d'origen. Si tu has nascut al Japó, ets un japonès, això és un gentilici. Japonès va en minúscula. Si tu has nascut a Espanya, ets un espanyol i va també espanyol, la E principal minúscula. En els noms de les llengües, com per exemple el català, que la C primera en minúscula, dels mesos, febrer, de la setmana, com per exemple dilluns, i de les estacions de l'any, com per exemple l'estiu.